No, bicicleta... Hola, Pau! Hola, Jana. Què tal? Molt bé. Què estàs fent? Estic preparant la carta als Reis Mags. Ja? Home, sí, aquestes coses s'han de preparar amb antelació. I què els hi demanes? Vols que t'ho ensenyi? Sí? I tant! A veure. Mira. Estimat Reis Mags, aquest any m'he portat molt bé i vull una bicicleta, una pilota, una nina de la Frozen, una guitarra, una caixa de colors, la samarreta del Barça, un tractor, Escolta, xandall, Pau. plastilina, unes Escolta, bambes per Pau. córrer... Pau! Què? Què fas amb una carta tan llarga? Home, és que he demanat moltes coses. Però si és més llarga que la llista d'anar a comprar dels meus pares! Una mica d'arròs sí que tens, eh? Escolta, no pots demanar tantes joguines. Per què? Perquè si en demanes tantes hi haurà molts nens i nenes que es quedaran sense res. Doncs saps què faig? Què? La vaig a retallar una mica, eh? Molt bé. Espera'm aquí. Adéu, fins ara! Adéu, Pau! Ei! Ai, però sí! Pau! Pau! Sí. Mira qui hi ha aquí davant! Quants nens i nenes! Hola! Hola, què tal? Deixa'm posar guapo. Ai, per cert, escolta, Sí. què portes aquí? La meva carta, que ja l'he retallat i la tinc preparada per portar-me al platja. Pau, vols dir que l'has retallat amb aquest sobre tan gran? Sí. Escolta, Sí. ara que estan tots aquí davant, Sí, què et sembla si els expliquem allò? D'acord. Va, explica'ls. No, explica'ls-hi tu. No, explica'ls, tu que ho fas molt bé. No, millor que els expliquis tu. Escolta, Què? què et sembla si els expliquem els dos? Quina bona idea. Atenció, perquè aquest 5 de gener... Anirem a esperar els Reis amb tots vosaltres A Figueres! Ai, sí, ens ho passarem molt bé perquè ballarem! i cantarem I riurem molt! i ens ho passarem molt i molt bé tots plegats. Ai, sí, i cantarem moltes cançons. Els 3 Reis d'Orient ens han dit que els hi agrada molt una cançó, Ai, la sí? cançó de Nadal del Pot Petit. Què et sembla si els hi cantem i així ens ajudaran a acompanyar-nos? Ai, esclar, així el dia 5 la podran cantar amb nosaltres. Fantàstic! Ara vinga, espereu-me! Molt bé. Quins nervis. L'haureu de cantar, però molt i molt fort, eh? Mireu, heu de fer el mateix que faig jo. Quan comença a fer molt fred, jo engalano el meu avet. Poso llums, boles també, trec la pols al caganer. Quan comença a fer molt fred, jo engalano el meu avet. Poso llums, boles també, trec la pols al caganer. Anirem a esperar els Reis, cantarem cançons amb ells, donarem menjar al tió, mandarines i torró. El Nadal ja és aquí, jo em preparo per sortir, amb bufanda i abrigat, vull veure els carrers nevats. El Nadal ja és aquí, jo em preparo per sortir, amb bufanda i abrigat, vull veure els carrers nevats. Anirem a esperar els Reis, cantarem cançons amb ells, donarem menjar al tió, mandarines i torró. Escolta, Pau, Sí. jo crec que podríem cantar una mica més fort encara. Ai, sí, que als Reis els agrada molt sentir-nos, eh? Va, ens ajudeu a cantar molt i molt fort? Vinga, som-hi! Anirem a esperar els Reis, cantarem cançons amb ells, donarem menjar al tió, mandarines i torró. Us esperem el dia 5 a la cabalgata de Figueres. Escolta, a les 7 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament. Adéu! Adéu! Tu